Salutacions. Em dic Eduard Laguens, soc activista de l'Assemblea Local de la CUP de Tarragona i soci del Casal Popular Salleta de Foc. I he vingut avui, 30 de desembre, quan només queden un grapat d'hores pràcticament per acabar l'any, per restituir a la façana de l'edifici de la Diputació de Tarragona un cop més l'estelada que cada nit és segrestada per ordre del molt il·lustríssim Josep Poblet i Tous. Avui és el dia 35è, sembla, i bueno, un cop més som aquí. Jo, fa un momentet, acabo de penjar una estelada aquí al despatx de la CUP, a la Diputació, amb absoluta normalitat i tranquil·litat, en un acte que és un acte de desobediència domèstica. Indubtablement és un gest simbòlic rellevant. Però, tanmateix, vull cridar l'atenció sobre un fet, i és que hi ha territoris dels països catalans on encara a dia d'avui no és normal ni de bon tros penjar una estelada. Ans al contrari, és arriscat, insòlit, fins i tot un fet extraordinari i fins i tot també t'hi jugues la pell. Em refereixo a la Franja de Ponent. A l'Aragó, a la Franja, al Matarranya, a la Litera, al Baix Inca, a la Ribagorça, com encertadament han assenyalat autors com el Josep Espluga, els grups dominants han bastit un relat identitari segons el qual, per ser un aragonès com cal, doncs és una condició fonamental no mostrar cap indici de catalanitat. És per això que el menyspreu, sovint acompanyat d'una pluja de pedres, és la resposta que reben les expressions de voler ser poble. I si ens oblidem d'allò que som, doncs la història comuna esdevé només un fantasma del passat, la llengua es redueix només a una modalitat oral, el dret esdevé només un costum sense sentit i la cultura pròpia s'acaba emmirallant en un espill aliè. La llibertat no pot conquerir-se en mitges i no serem lliures fins que el nostre poble no ho sigui. Així doncs, també a la remota i llunyana Franja de Ponent passa això. I el cas de la Franja en concret, aquesta distància no es mesura en quilòmetres, es mesura en anys d'oblit. Companys, companyes, jo us demano que tingueu present la Franja de Ponent, recordeu-vos-en, i aquest 2015 sembla que per fi hem pogut dir adeu a la pau, sembla que per sempre més, el 2016, esperem, volem obrir definitivament les portes al català, a la independència, al socialisme i al feminisme, fins i tot a la Franja de Ponent. Recordeu que som fang de la mateixa terra, som espurnes del mateix foc i som còdols del mateix riu.